Bon dia. Bon dia, diputades i diputats, públic de la tribuna i molt especialment bon dia als milers de persones que estan seguint avui aquest ple històric. Hi ha gent a la sala anexa que ha habilitat el Parlament de Catalunya, gent a fora, al Parc de la Ciutadella, a casa, a la feina o des d'on sigui. I és que avui moltíssima gent està seguint la sessió que té lloc aquí al Parlament de Catalunya, per debatre la ILP... De Perdoni, senyora, senyora Campuzano, esperi un segon que hi hagi silenci. D'acord. Vale. Pues, <laughs> uh, doncs que avui ens ocupem de debatre la iniciativa legislativa popular de mesures urgents contra l'emergència habitacional i la pobresa energètica, que hem impulsat l'Observatori d'ESC, l'Aliança contra la Pobresa Energètica i la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. En nom del grup promotor, els donem les gràcies per rebre'ns i els emplacem a iniciar una sessió important i crucial pel futur i per la vida de milers de persones a Catalunya, amb la sensibilitat i l'altura de mires que mereixen les persones que porten set anys patint degut a la crisi. Ningú pot negar que les conseqüències de la bombolla immobiliària han estat nefastes pel dret a l'habitatge tant a l'estat espanyol com a Catalunya. Fa set anys que la població catalana està patint a les conseqüències de la crisi. Lligat a l'atur i a la manca d'ingressos familiars, la vulneració dels drets associats a l'habitatge és un dels problemes més seriosos que tenim. La bombolla immobiliària anava del bracet d'una estafa silenciada i massiva que tenia com a matèria prima un dret fonamental, el dret a l'habitatge digne i adequat. Abans de la crisi era pràcticament inqüestionable que l'única manera d'accedir a un habitatge era amb la compra, l'endeutament i el mercat. I no és perquè fos l'opció de la majoria, sinó perquè els missatges que ens arribaven tant des dels partits polítics, des de l'administració, des de la publicitat, des de les polítiques d'habitatge, ens portaven cap a un carreró sense sortida, que era el sobreendeutament. El lluïa assequible i estable era una opció totalment marginalitzada pels poders públics. I com si això no fos prou, una llei hipotecària criminal i totalment anòmala a Europa serviria un cop arribada la crisi per assegurar que segueixin guanyant els mateixos i perdent els de sempre. Si no pots pagar, perds habitatge i et quedes amb un deute de per vida. Les dades parlen per si soles. 20% d'atur, 220.700 llars amb tots els membres de l'atur, 43 desnonaments diaris, estem parlant de 60.000 des del 2008, liderant el rànquing a l'estat espanyol, i 443 talls de subministrament diaris. És a dir, famílies condemnades a l'excursió social i financera permanent degut al sobreendeutament. I aquesta situació no només afecta i dificulta l'accés a un habitatge digne, sinó també l'accés als subministraments bàsics. Perquè un habitatge digne no es pot entendre si no tens accés a aigua, a llum o a gas. Doncs a Catalunya, més d'un 10% de la població no té garantit aquest accés als subministraments bàsics. Per què? Doncs perquè a casa nostra la gestió d'aquests serveis està privatitzada. Aigües de Barcelona, Endesa, Gas Natural estan gestionant en règim de quasi monopoli la gestió d'aquests serveis bàsics als quals hauria de tenir accés tothom. Però la realitat és que això no és així. Eh, D'una banda tenim unes companyies subministradores que continuen obtenint beneficis multimilionaris i de l'altra milers de famílies que no tenen garantits necessitats tan bàsiques com escalfar-se, cuinar o dutxar-se amb aigua calenta. Aquestes companyies subministradores, a més, no els hi tremola el pols quan han de tallar la llum, l'aigua o el gas, aquelles famílies, aquelles llars on hi viuen malalts i el gran o menors. I això, evidentment, té una afectació directa en la salut de les persones. No? El col·lectiu de bombers ha denunciat recentment que la relació directa que hi ha entre els incendis domèstics i la pobresa energètica. Ja fa set anys que estem vivint una gravíssima situació d'emergència social i habitacional i això no hi ha cap societat que ho pugui suportar. L'administració ha estat totalment incapaç de donar resposta als problemes de la gent i, pel contrari, ha actuat al servei d'interessos financers, especulatius i econòmics. L'esclat de la bombolla ha deixat un paisatge de cadàvers en forma d'habitatges buits, mentre pràcticament no tenim habitatge social. Espanya és el país de la Unió Europea amb més habitatge buit, 3,5 milions, i menys part públic de lloguer, un 1% enfront al 18% de la mitjana europea. A Catalunya, 500.000 pisos buits i encara avui 100.000 en mans de la banca gent sense cases, cases sense gent, avui ningú ho entén. Mentrestant, hem pagat amb diners públics les pèrdues dels bancs. Tants diners que s'han posat que no es podem ni comptar. Centenars de milers de milions d'euros. I a més, ara arriben els fons voltors per endur-se les restes d'aquest desastre per tornar a guanyar, per tornar a treure en benefici una altra vegada. I les companyies subministradores continuen sense assumir responsabilitats, més enllà de cobrar les factures impagades, perquè acaba sent l'administració pública que acaba garantint el cobrament d'aquestes factures, pagant en fons públics els beneficis d'unes empreses privades. Al final, un negoci rodó que sustenta en la vulneració sistemàtica de l'accés universal a l'aigua, la llum i el gas.